a l'honorable senyor Josep Lluís Claries, també acompanyat pel senyor Rafael Ruiz de Gauna, pel senyor Toni Reig. I és important que, encara que la societat no ens ho reconegui el suficient, tinguem ben clar que els educadors en el lleure som un agent educatiu de primera categoria i influïm com ho pot fer la família, com ho pot fer l'escola, i jo diria que, encara que no ens ho creguem, influïm gairebé tant com ho pot fer la televisió o les xarxes socials de les que participen. Avui fa 50 anys que uns primers professors i professores de l'Escola de l'Esplai organitzaven en el marc de Càritas el primer curs de monitors. Durant aquest temps us heu format en les nostres aules gairebé 30.000 monitors i monitores i 5.000 directors i directores. Avui en Rafael Ruiz parlava de que hem tingut durant aquests 50 anys gairebé 100.000 alumnes. Vull fer de monitor, de monitora, de director, de directora, d'activitats en el lleure, vol dir que també hi ha uns valors afegits de compromís amb la societat, de voluntat transformadora, de dir això no m'agrada i ho canviaré, i ho milloraré. Des del Govern de la Generalitat de Catalunya us felicitem per aquesta vocació, per aquesta opció, per aquest compromís, per aquesta voluntat de transformar, de millorar, de fer créixer el país. També moltes gràcies a la Fundació Pere Ferrer. Trucarem a la Margarineta, que li trucarem si es aixeca, que li trucarem a la Margarineta, que li trucarem si es aixeca, que li trucarem a la Margarineta. Passi-ho bé, passi-ho bé, passi-ho bé, i moltes gràcies, passi-ho bé.